fúries m'han pres les ales, que algú m'ajudi. Ja s'acosta el Nadal i Sant Miquel ens ha enviat un àngel a espiar-nos. Com si no en tingués prou, cada any les fúries són vençudes per les forces del bé. Això ha de canviar. No, aquest any no serà així. Aquest any triomfarem les fúries. Som les criatures més malvades i poderoses de l'univers. Potser busques això. Cada cop els àngels ens ho poseu més fàcil i aquest any sí que avançarem. No us feu il·lusions, mai no en sereu el bé. Aquest xivarri... No ho sé, però a nosaltres ens han contractat per presentar l'obra dels pastorets somiat lluita. Benvinguts i ben... Vosaltres, què feu a l'infern? A l'infern, a nosaltres ens han convidat a presentar una obra que el voler. Però què diuen aquestes ara? Marxeu, que l'obra comença d'aquí 30 segons. Pesades, noies. Anem a buscar les altres fúries. Ara sí, benvinguts i benvingudes, nens i nenes, pares i mares, avis i àvies, germans i germanes. Us presentem l'obra dels pastorets i miniaturites que representarem tots els alumnes de 6è. Esperem que gaudiu molt de l'espectacle. I no us espanteu gairebé pels diables, fan por, però som els xicots. Ei, noies, ens hem oblidat de dir tot aquell rotllo de pagar els telèfons. Ai, és veritat, però quin pare explica-ho tot. Ja deuen saber les normes, oi que les sabeu? Recordeu, apagueu els telèfons i feu silenci si voleu gaudir d'un bon espectacle. I ara sí que sí, bon Nadal i bons pastorets! Millor que paris la música, que si no demà aquí no acabarà res de res. D'acord, jo la paro. Alexa, para la música. Quan penso en el rabat del teatre encara ric. Quina pinta. Llàstima que aquella barretineta per vosaltres estan bonics. Ai, Au, va, quines tonteries que dius. Són xulos els pastorets. tens raó, Lluís. Em sé la història de cada any, però no faria res tornar a veure. Tu el que vols és tornar a veure el rabadà, eh? Que pesat. Soc Josep el porter de l'infern per dolent. Deixa'm estar, ara veuràs. Què és això? Ja és mitjanit a dormir que els va assassinar? Aquí no us cagarà res de res. Mare, que no tenim 4 anys. Tens raó, Lluís. A vegades em penso que encara sou una criatura. I ja esteu uns amanets. Va, ja n'hi ha prou. Us podem passar al teatre? La primera, gràcies, mare. Un petonet i a dormir. Bona nit. No mengeu gases torrons del ressupó, que demà no us quedarà. Dormi, no pateixis. Bona nit. Però sí que dormiran? Sí, home. Ja estan molt cansats. Estic morint de son, cosa. Bona nit. Soc Satanàs, et portaré les calderes d'aquella botella on afegius com els barrots i les caldetes. Després de dormir la que assumir totes les calderes volants. Ai, ai, què em passa? El dimoni, no és el dimoni, mare, mare. Què és aquest soroll? La culpa és de la Rosa, que m'espanta. Jo, si no m'he mogut d'allí. Mentidera, t'has despertat i t'has fet passar per Lucifer. No, per Satanàs. Ai, se m'ha escapat. Ho veus, mare, ho veus com confessa. Ja n'estic tipa. A dormir tots, si no no en tinc que tornar a venir. Entesos? Entesos. Aquesta me la pagaràs. Calla jo. Soy Lucifer, ja porté les calderes, les meves botelles no freixes com el pebrot i les patates. Desperta, dormiràs una torita de les calderes volant. Lluís, deixa'm dormir. Estàs vergonyida! Lucifer t'ha vingut a buscar per portar-te a l'infern, doncs no sortiràs mai més! Ai, Lluís, és que si ve de bo. Mare,
si no volem la casa teva? Què dius, no puc? Ens ho estic volant. Servei, senyor, ara venim, ara venim. Satanàs estarà content. Jo tinc els dos nens que em van enviar a buscar. I vosaltres? Què heu dit de les candeles avui? Ai, Rosa, i ara què fem? Pobres de nosaltres, acabarem com les patates fregides. ¿Tú qué crees que es mañana? ¿Hecho con mayonesa? Prova de xerrar! Fúria! Porteu aquests senyor truites a l'infern! Espereu, senyor Dimonis, la porta està allà? Aquí som, Satanàs! I em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc el superior, que l'home fos un escull de la supèrbia i l'orgull que li per ànima i cos. Enrere el diable infernal, que des de dalt he baixat per destruir a Satanàs i Lucifer el malvat. Crec que vas despistada. Ara em tocava a mi. Ui, perdó, és que m'agraden tant els vostres versets que m'ho volia fer un jo mateixa. M'ha quedat bé, oi? Dona, ens has tallat el rotllo. Per cert, algú ha vist unes ales? No les trobo enlloc. Va, tira cap al cel i deixa'ns continuar. Jo sóc la ira i mon poder sobre la mà no té igual. La ira, l'arma del punyal, i a matar fa trobar plaer. Jo sóc el diable volut i amb la meva tentació no es poden comptar, oh no, els homes que jo he perdut. Jo amb l'enveja pots tornar l'amable i menyspreable, el ric torno miserable i el bo malpensat acabarà. Jo encén la carn mortal dels desitjos i trompons i dels vents i les passions. Doncs sóc el qui fa més mal. Sense ser aparatós ni mostrar molta fressa, jo vaig filtrar en la parella.
que torna a l'home. Jo fent lluny amb la malícia, sols una moneda d'or, de l'home faig créixer el cor al turment de l'avarícia. Sort de vosaltres, fulles infernals, que andreu ànims i alegria. Estic molt preocupat per les notícies que corren a la terra. Troncs i rabiams, bruixes i bruixots, quina mala sort! Però què tens, Satanàs? Si tot va molt bé, a la terra cada cop hi ha més dolents, injustícies i desgràcies. Calleu, calleu, animals innocents! Diuen que aviat això el nen que portarà la pau al món. Ja em direu què farem! Que són els cots negres i reculades traïdores! Fúria! Què maneu, Satanàs? On és aquest pixanet, aquí sí bé? A la terra, a buscar els nens que coneixen la família del Salvador i que portarà la pau a tot arreu. Encara no ha tornat! He tornat i he guanyat, Satanàs! Tens els nens, t'he dit on és el Salvador. Quin dia, quina hora? Ho sé tot, Satanàs. Segue'm els nens i no et xerris tant, presumit pixanet. Fúria! Porteu els nens! Maleïts els gripaus verds i llapiscosos i trencats variados! Maleït sigui, Judifer! Diable pixaner! Cregut i japerut! T'has equivocat! Aquests nens no són pastors ni viuen a Betlem, cap de carabassa! No pot ser, no són pastors, no viuen a Betlem, no són de l'època dels romans. Mira com m'han partit un sol curt de vista de gambars! I a tu què et sembla? On és la samarra? I el sarró? I aquestes bambes? Ai, ai, que tens raó, ai, ai, que l'he cagat un altre cop, ai, ai, ai. I ara què farem d'aquesta canalla? Entesos, entesos. Tireu-los al calder a veure si se'n passa molt humor. I tu, Lucifer, trobes pastors a Betlem on hi ha també la caldera. Ai, ai, Rosa, i ara què fem? Acabarem com els pollastres o les croquetes. Jo tampoc. I si parlés amb Satanàs? Què dius, amb la mala sombra que gasta? I com sortirem d'aquí? Recordes els pastorets a l'obra de teatre? I se'n sortien. Tens raó, com ho feien? Deien la paraula a Jesús i els dimonis no s'hi podien acostar. Ah, ja ho recordo, que ella a terra i venia l'àngel. Podem provar amb nosaltres. I si no funciona? Ets un cagat, tu vine a fer del piso. Senyor Satanàs, Què vols tu, cosa carganera maleducada? Que no veus que estem parlant? no, res, és que el sopre em fa picar el nas i... Atxim, atxim! I per a temps boletes, per fer ternuts. Atxim, atxim! Lluís, què has de dir? Jo, què he de dir? Atxim, atxim, no ho recordes? Ah, sí, Jesús! Canalla, no renegueu! Atxim, atxim! Jesús, Jesús! Ja de l'infern, no digueu aquest nom que se'ns trenca les costelles i ens farà vomitar el dinar. Atxim, atxim! Jesús, Jesús! No cal que us esforceu, miserables Satanàs i Lucifer. El món i les estrelles segueixen el seu camí. De la mateixa manera, l'hora anunciada naixerà el Salvador, que escamparà la pau i la justícia pel món. Sant Miquel, per què és tan cruel? Sempre arribes a l'hora més inoportuna. Quedeu-vos a l'infern, Satanàs i companyia, i vosaltres, Lluís i Rosa, no tingueu por, seguiu-me. On anirem, senyor Àngel? Anireu a conèixer aquest nen que ha de portar la pau al món. Veniu. Me les pagaràs, Miquel! Juro per l'hivern que me les pagaràs! Tu, Lucifer! Mira que t'arreglo! Per el mar, la contra, brut, nàpia, ximple, animal, diable, més que diable! Ah!
que la vida és només un trist desterro, un cansat pelegrinatge, i que la fi d'aquest viatge és l'infern o és el cel. Per què, doncs, aquest anhel, aquest desig se'ns mira, aquest cau cap en ferro per seguir en el desterro? Si la mort diuen que és vida, si no és difícil escollir, doncs, quin guany és? Sènia, però n'existeix al monjo de dintre que te'n toca. Com que no em toca? No veus? Tota aquesta gent m'ha vingut a veure a mi. Ei, oi que m'heu vingut a veure a mi? Ho veus, diablesa, t'has equivocat un altre cop. Aquesta mania una festa major, carai. Ara abandona la Samaria, truca't de mal. Que això són els pastorets somiatristes i no els versats del diable. D'acord, però no truquis a la mama, que en teoria estic a l'escola i... I què? Que no li agrada el teatre ni que em faci, tampoc que vagi descalça. En fi, que no li agrada el pelegrinatge en general. Així que sí, que no toquen els riquis la teva vida. Ara espavila i marxa d'aquí, que hem de continuar. D'acord. Apa, bona festa major. Ai, i bon Nadal. On arribarem a mirar el xai? Qui ho sap? Amb les ganes de jugar que té. Potser no el tornarem a veure. No et diguis el mateix. Ja veuràs com el trobarem. Pobre bèstia, potser se l'ha menjat un lloc. I després de som nosaltres. Si no el trobem, ens agradaria sense perisserà. Calla, m'ha semblat sentir el soroll de Via de les Roques. Ai, ai, ai! Vaja, quin xai hem trobat. Què hi fas aquí, Japó? Que també busques el xai? Sí. Què tens idea d'on pot ser? No. Qui ve cap aquí? No. Ves al corral i li dius a Jeremies que haurà de dinar. Estem allà amb el xai, que ho entén? Sí. Afanya, quina tant. No. Ei, nois, és vostre aquest xai. El xai! On l'hem trobat? No sabem què fem aquesta vegada. Gràcies, ens ha salvat la vida. I també ens heu estalviat la pallissa de Jeremies. Quines roses estranyes que porteu. D'on sou? De Catalunya. On és? Més enllà de les muntanyes? És que no sap d'on som. Sou en un bosc prop de Betlem. A Betlem! I quina època som? Època? No sé què vols dir. Ara del nostre país està ple de romans. Som a l'època dels romans! Què us passa? Què teniu per mi? Que estem marejats! Ho veus, Lluís? Tot per culpa teva. Culpa meva! Fixa't, som a l'època dels romans. A Betlem, just quan està a punt de néixer el Salvador. Sí, tens tota la raó. És el mateix quadrinant. Fixa't com van vestits, igual que l'obra de teatre. Què us empatrulleu? Doncs resulta que nosaltres estàvem... Res, és molt complicat. Com et dius? Lluís, i tu? Esteve. Jo em dic Rosa. I jo, Isaac. Sou pastors, oi? Sí. Viviu lluny. No, aquí prop, i vosaltres? Ui, molt lluny. Si voleu, podeu vindre a casa nostra. Gràcies, sí que ens anirà bé, perquè no sabem on anar. I què diran els vostres pares? No en tenim de pares. Vivint amb l'avi, ja et sé que és la persona més bona del món. Dimoni de canalla, una xai. Angelonies! Corre, que hi haurà soroll! Però si no hem trobat el xai, és igual, que són la gent imponent. Quan ens enganxi. Tingues confiança, som els nois. Com que tu ets el seu avi. Segur que ja se n'ha curat amb el xai. I que han de ser? Mai t'han fet per tot. Com que tu es Però què? protegeixes! Ara. Bona tarda, bona gent. Soc un foraster que vaig cap a Betlem. He sentit la vostra conversa i m'ha semblat que busqueu uns pastors amb un xai. Això mateix, Manama, un noi i una noia amb un xai. No l'heu vist pas. Sí que els he vist, sí. He fet una cosa molt estranya. Què feien? Estava en un xai, han trobat un pastor amb un ramat i li han venut el xai. I arbres! Em sembla, Manama, que us heu confós. Els meus nens mai trobarien a ningú. Juro per l'infern, que és verifat! No jureu per l'infern, no està bé. On aneu? Vaig cap a Betlem. Busco la casa d'un fuster. Som parents de lluny, que el coneixeu. Sí que el coneixem. Nosaltres també anem a Betlem, si voleu podem fer el camí plegats. Amb molt de gust, us acompanyaré. Quina pallissa! Quina pallissa! Pallissa! Obre-la tu, que es toquis. Tens raó, foraster. Anem-hi i veurem si el xai.
Hi és o no? No hi serà. Sí que hi serà. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Always look on the bright side of life. Always look on. És molt maca aquesta flauta. Me la vaig fer jo. L'aviam va ensenyar a tocar-la. Em fa companyia que no estiguis calant el ramat. És molt xula. T'agradaria tindre una? Ves, esclar. Te la regalo? No, que te'n quedaràs sense. I ja me'n faré una. Gràcies. Vosaltres per escoltar música heu de tocar la flauta. Nosaltres la posem a l'Spotify i llestos. Què és això, Spotify? És un lloc que apretes la pantalla i fa música. Això és cosa de bruixots. I què és aquesta roba? Són texans. És molt normal a casa nostra. Tothom és texans. I aquestes sandàlies de quina pell d'animal estan fetes? Són bambes. Són molt còmodes per córrer i jugar. Són toves. I no us fan mal si salteu vostès els nits d'aquesta manera? Què va? Prova-les. No ho sé, segur que no em faran mal. No pateixis. Bé, canviarem amb les teves sandàlies. Si vols, t'ensenyo a tocar la cançó que es diu Cada. Mira. No estan malament, són molt còmodes. Quin lloc més bonic. Em recorda a una pel·lícula de la tele. La tele? No saps què és una tele? No heu vist mai una pel·lícula? No. Jo tampoc. I com? Ui, com ho feu sense tele? Però què és això de la tele? Ui, és molt difícil d'explicar. Són com uns dibuixos. No, mira, és com tot això que veus. La gent, els arbres, els xais, dins una caixeta petita que expliquen històries que poden ser veritat o no. Al nostre país hi ha massa temps que les coses ben estranyes. Estic preocupat pel Japó. Ja es comença a fer de nit i encara no ha tornat. L'avi tampoc. Ni el Jeremies, gràcies a Déu. Parlant del Japó, Japó, ja patíem, que t'has perdut? no. Què has vist a l'avi? Sí. Venia sol? No. Anar amb el Jeremies? Sí. Coneixes els nostres nous amics? No. Però què juguem a algo mentre esperem a l'avi i el Jeremies? Sí. Per què no s'ha d'ensenyar un joc del vostre país? Tenim una pilota, podem jugar al futbol. Una pilota? Futbol? Deixem-ho córrer. Voleu jugar al pi? Un pi, sí que sé més. Poseu-vos tots al meu voltant. Agafeu-vos els meus braços i jo hauré de comptar fins a 10. Vosaltres us heu d'amagar i per salvar-nos m'heu de tocar sense que jo us doni compte. Entesos? Entesos. Pi 1, pi 2, pi 3, pi 4, pi 5, pi 6, pi 7, pi 8, pi 9, pi 10. A veure qui veig. Ai, qui sou vostès? I què és? On és tota la gent? Isaac, vine Bordegàs. Jo sóc la Rosa. Esther, Isaac, Lluís, veniu que tenim visites. Coneixes l'Isaac? On és? Estava amagat, estan jugant. Són aquests Jeremies! Aquests són els lladres que t'han venut el xai! I lladres! Això no és veritat. El xai l'hem trobat nosaltres i li hem donat a l'Isaac i ara està al corral. Què us empatrulleu? Vés a mirar el corral, Jeremies. Teniu raó, ho sento, No, teniu vergonya. Sou mamafals i mentirers. Vigileu amb les vostres paraules! No sabeu amb qui esteu parlant! Descarat, encara us atreviu a plantar-me cara. Ni que si despertant amb el dia com persona. No ho has sentat! Sóc el teu en persona! Sí, tu sí que ets! M'agrada que tingueu memòria! I vosaltres? Coneixeu un fuster que es diu Sotet? Sí. Doncs vindreu amb mi i ho explicareu detallat! I vosaltres dos, de menusos, també vindreu i els fareu companyia! Fulla't! Agafeu aquests 4 galàpies i després cap a l'infern! Tu no els sucaràs si m'aneu a l'infern. Acosteu-vos si sou valents!
El dimoni del diable va Lucifer! Encara no ha tornat! 1.000 els dos fullis se li escafriran sobre el seu cap de carn baixa! Si no porta els pastors de Betlem, que en diguin un s'amagat el fuster Josep, naixerà el Salvador i no podré trobar-ho. I tornarem a fer el ridícul més espantós de cel i terra. I els àngels es pixaran lliure tota l'eternitat. Fúria! Porteu els nens! Som les fúries infernals, som set pecats capitals, som uns dimonis genials, escampem tots els mals i som pitjors els animals. Satanàs, el nostre sobirà, Lucifer, fidel capità, som gent de malfia, més negres que l'antitrà. Som les fúries infernals, som set pecats capitals, som uns dimonis genials, escampem tots els mals i som pitjors els animals. Ara m'agrades! Això són pastors de Betlem de debò. Era Volpina, tornem a tindre els dos bordegassos que va salvar l'àngel. Molt bé, Josep. Aquests pastors saben salvar el Josep, el fuster! Tu! On és Josep en fuster? No diré res. Ben fet, Isaac. Calla, mosquit esquifric i atrevit. I tu, vols xerrar? O potser vols veure com l'estimen els teus amiguets? Ai, Ari Rosa, aquí tornem a estar com abans. Aguanta, Lluís. A mi no em fa un poc que diades de carnaval. A mi tampoc. Això és vostè un jo brellós de la punta de la llengua, canalla. I tu, digue'm ara mateix on és el Josep, jo naixerà el seu fill, o t'estaràs l'Hollywood de la caldera d'en Pere Botero. No t'ho vull dir, perquè segur que els hi faràs mal. I tant, a la caldera. Espereu, espereu. Si em tireu a la caldera, em moriré. Clar que et moriràs, cap de trons. Pues si m'he de morir, tinc dret a acomiadar-me. Fes el que et doni la gana, però afanya'l, que tinc feina. Ens ho hem passat molt bé jugant, nois. Adéu. Oh, calla, que m'ho examines! No diguis aquesta paraula! Però si no m'has dit adéu. Adéu, Isaac, adéu. Qui crida el nom del Senyor des d'aquell lloc on viu el maligne? Som nosaltres, senyor Àngel, se'n recorda? Sí que ho recordo, criatures. Us felicito perquè heu estat tan valents i heu salvat en Josep i en Salvador, que ha de venir. Sant Miquel, per què ets tan cruel i sempre has de guanyar? Perquè jo sempre faig el bé, ajudo els altres i vaig en ser de pau per tot arreu. Si tu fossis bo, també sempre guanyaries. No vull ser bo. M'agrada fer malfetes i perjudicar a tothom. El món està més podrit i jo l'acabaré de podrir. No t'ho pensis, Satanàs. L'hora del Salvador és propera i ell, amb el seu missatge de pau i bondat, ajudarà els homes i els encarrilarà pel bon camí. Això ja veurem. Encara no he dit l'última paraula. No siguis cregut. Tu et quedaràs al fons de l'infern i jo restaré dalt del cel. Anem, minyons, us donaré de tot. Vine cap aquí, visilio del dimoni. Encara tinc una mica de temps. Torna a Betlem i mata aquest Salvador. Però si vindrà l'àngel i em farà quedar en ridícul, com sempre. Què dius? Et queixes? No em vols obeir? Mata aquest cul de dimoni que estaràs les meves potes Evenu shalom aleichem, Evenu shalom aleichem, Evenu shalom, shalom, shalom aleichem, Evenu shalom
Existeix l'infern? Sí. I t'agradaria anar-hi? No. I els que diuen mentides van a l'infern, oi? Sí. I nosaltres, com que no volem anar a l'infern, diem mentides o no? No. T'has convençut? Sí. No us baralleu, nois. A mi em sembla que us heu adormit i heu somiat amb l'infern. I no és veritat, David. I vam anar, oi, Lluís? Sí, i jo 2 vegades. Deixem-ho córrer i ballem una cançó per passar l'estona i el fred. Ens podríeu ensenyar una dansa del vostre país? Podem ballar al ball de pastorets. Exacte, poseu-vos drets i repartim un pal per cadascú. La nit encara és llarga, nois. Millor que dormir una miqueta mentre jo em quedo vigilant. Demà, a tren d'alba, hi ha molta feina. És molt curiosa la vida del pastor. Dormir sota les estrelles, mirar amunt i avall. Ai, no haver d'anar a l'escola. Què és l'escola? No aneu a l'escola? L'escola és una casa on hi ha molts altres nens i nenes i a la vegada un adult que ens ensenya coses que se suposa que són importants. Uau, m'agradaria l'escola. I sabeu escriure? Escriure i llegir. Ostres, en el nostre poble els únics que saben llegir són els rabins i els sacerdots. Persones molt sàvies. Au, va, prou de xerrar i a dormir tothom. No m'agrada gaire preparar. No estan tranquil·les. A veure si notarà algun arneu, o pitjor, algun lladregot. Nois, de Badà, Isa, correu, desperteu-vos. Mireu quina cosa més estranya. Correu, guaiteu al cel. És un àngel. Que sembla que va veure l'infern. Aquest és més bonic. Calleu, que vol parlar. No tingueu por, pastors i pastores. Us porto una bona nova. Aquest vespre ha nascut en una cova a prop de Betlem. Un nen petit, el salvador dels homes. Ell vol la pau per tot el món. Vol que els homes i les dones s'estimin i que deixin davant de les empreses i baralles. Siguin feliços. Aneu a adorar-lo a la seva cova perquè és molt pobre i no té res. Després escampeu la bona nova a tot el món, a tots els homes i dones de bona voluntat. Hem de fer el que diu l'àngel. Anem a la cova de Betlem per adorar el Salvador. El Japó encara dorm, despertem. Japó, Japó, desperta, anem a Betlem. No saps que aquesta nit ha nascut Déu infinit? Sí? Ho ha dit un àngel, que volant ho anava anunciant. Vinga, no estudies, tocaràs i no il·luminaràs. Sí. Apa, anem i anem a veure, que ja és hora que marxem. Que la parlem!
Gaspar. Ets tu, Gaspar? On t'has amagat diantre? Jo no m'he amagat. Tu sí que sé d'on que t'haig donat a passar jo la roba. Ara et trobo. Gràcies a Déu que et veig. Sembla que ens perdem expressament. Diantre de rei. Bé, ja hi som tots. No, fan del Baltasar. Radiantre de rei. On s'haurà amagat? Baltasar, Baltasar. S'haurà esbarriat. Que no em veieu? L'estic sentint. Mira que fa dies que anem plegats. I per naps o per cols, sempre com dispersats. Au, au, no remuguis que d'aquí poc estarem tots junts. Per fi us trobo. Mireu, ens donem les mans com els dents d'I3 i segur que no ens tornarem a perdre. Tu no riguis tant, que sempre estàs perdut als núvols. Au, au, no discutim. Podem estar ben contents de viatjar plegats un altre cop. Espera, i el teu regal? Diantre, me l'he deixat de la font. Ara vinc. És bon xicot, però una mica oblidadís. I no té un any ni una ceba, fins i tot a 3. Ja ho tinc, ja podem seguir el nostre camí. Tant de bo poguéssim. Estem ben perduts, ens hem extraviat. On carai està l'estrella? No la veig per enlloc. Que no veus que està núvol, curt de gambals? I ara com seguirem el nostre camí? Doncs si voleu, podem fer servir el meu mòbil i li truquem al Sergi, que aquell cap de bombeta sempre té idees. Diantre, has borrat el contacte del Sergi. Per què borres el contacte del Sergi? Uns pastors. Ens preguntem on som i tot solucionat. Bon dia i bona hora, pastors i pastores. Busquem un lloc anomenat Betlem. Ens podria indicar el camí? Betlem, precisament nosaltres hi anem perquè hi ha grans notícies. Grans notícies? El Girona ha guanyat la Champions? No, home, no. Aquesta nit ha nascut en Salvador anomenat Jesús, que escamparà la pau i l'alegria per tot el món. Vaja, ja hem fet tard. Venim de terres llunyanes per adorar a Jesús. Li portem uns regals preciosos. Doncs veniu amb nosaltres, també anem a adorar-lo. Nosaltres volíem regalar un... Un xai, Xeramies, un xai! Això, un xai! Jo us porto panses i figues. És tendre com el vostre cor. I jo us porto un tistall de nous i olives. Sí, que som bones com un vostre esperit. I jo regalo mel i mató. És dolça com el vostre cor. Nosaltres us obsequiem amb un porró de vi bo. Que és alegre com la vostra cançó. Vinc de terres llunyanes. Us porto un regal de molt valor, un cofre d'or. Al meu país honorem els grans personatges amb els seus que us regalo amb respecte. L'espècie que més estimem a casa nostra és la migra i us en faig a mans amb alegria i humilitat. Us dono les gràcies en nom de Jesús per els vostres regals. Nosaltres us portem aquesta robeta d'hivern. És de quan nosaltres érem petits. Gràcies, segur que quedarà ben bufó.
Nosaltres no som d'aquí i no tenim res per donar. Sí, el collaret. Nosaltres us portem aquest collaret perquè el nen Jesús se'l tingui. Us agraïm de tot cor aquest detall que s'ofreiu. Jo també us agraeixo. Tot allò que feu és un símbol de bondat dels homes de la terra. Conec una cançó molt bonica del meu país que es canta tal dia com avui. Es diu Fum Fum Fum. Canteu-la i serà un bonic regal pel nen Jesús. 1, 2, 3. El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Ha nascut un niño net, rosi blanquet, fill de la Verge Maria. I la cova? I els àngels? On sou? Lluís, estem a casa! Què passa? La meva habitació! Sí, Lluís, ningú més. Ni Jesús, ni Isaac, ni Satanàs. Però si fa una estona érem a la cova! Ha estat un somni bonic, però mentida com tots els altres. Llàstima. Em començava a agradar la vida de pastor. I no haver d'anar a l'escola. Jo ja els començo a ignorar. Quina gràcia aquells vestits com faldilles, ni sense tele ni mòbils. I amb aquelles sandàlies. Recordes la cara de l'Ester quan va refogar-se les meves bambes? Per cert, on són? Les sandalies de l'Ester! Espera't. La flauta que t'havia regalat l'Isaac! Com m'agradaria saber-la tocar. A veure? Nothing is